Bona nit al Cardedeu Informatiu d'avui. Parlarem de la vaga feminista d'ahir diumenge al nostre municipi. Cardedeu Feminista va organitzar un esmorzar de Carmanyola, una cercavila i un dinar popular. També parlarem de l'intercanvi de cors entre el Cor de Déu de Cardedeu, dirigit per Marc Maestro, i el Cor Ritme amb Veus de Badalona. La trobada es va fer dissabte a l'Espai Cultural i Gastronòmic Tarambana. I seguim amb cultura, perquè també parlarem de la presentació del nou àlbum de Roiger, Ingràvid. El concert es va fer al Teatre Auditori de Cardedeu. Tot això i molt més al Cardedeu Informatiu d'avui. Comencem. Àmplia participació en suport a la vaga del Dia de la Dona ahir a Cardedeu, en tot el seguit d'activitats que es van fer durant el matí. La tarda va quedar lliure d'actes per assegurar una gran participació a la manifestació de Barcelona. La vaga del 8 de març a Cardedeu ha sigut convocada encara que hagi coincidit en cap de setmana perquè totes aquelles dones que també treballen en cap de setmana i tenen feines precàries se sentin representades en la defensa dels drets de les dones. Ha sigut un tema molt gran perquè és com que avui molta gent no treballa, llavors s'ha parlat també de posposar la vaga al dia 9, però també és veritat que hi ha moltíssima gent que avui està treballant i llavors estem aquí reivindicant també d'aquesta persona que no pot estar perquè està treballant i segurament està treballant en treballs precaris que li toquen per ser una dona migrant, una dona de classe baixa i llavors hi ha tot un discurs transversal ahí, interseccional molt important que hi ha que posar a peu de carrer. La manifestació va ser l'acte central que va iniciar la seva marxa davant de la plaça de Margarida Xirgo, rebatejada pels col·lectius com a plaça de l'Espora. Encapçalada per una pancarta en defensa del feminisme on es llegia clarament «La revolució serà feminista o no serà». Enguany la manifestació ha anat acompanyada també de les dones batucaires de Cànoves i Samalús batucar l'olla. Durant el recorregut de la manifestació hi ha hagut diverses parades, algunes per llegir el manifest reivindicatiu contra els fons voltors i bancs que ha llegit la plataforma d'afectats a la hipoteca davant d'alguns bancs o cases. També es van penjar alguns pòsters de fotografies de vagines dins de la campanya Amiga Figa, on totes les dones que volien podien enviar les seves fotografies per correu. En acabar la manifestació i arribant a la plaça de Sant Corneli, el Cor de Dones de Cardedeu, Cor en Can, ha protagonitzat una flashmob reivindicativa i han protagonitzat també un altre flashmob amb el conegut ball que es va fer viral, El violador ets tu. Aquí farem dues coses, una que és el que s'ha fet des de Xile i una altra que hem creat des d'aquí, però és per posar al centre els cossos, perquè com dona tenim que reivindicar que el cos de nosaltres sempre ha sigut com de l'Estat, ha sigut de la medicalització, ha sigut sempre d'altres. Nosaltres volem reivindicar que el cos, nosaltres som cossos i fem amb el cos el que volem. Les activitats a Cardedeu han acabat amb un dinar popular a preu de cost d'arròs amb verdures just abans d'anar a la manifestació. En el marc del Dia de la Dona, el Museu Arxiu de Cardedeu va organitzar dissabte nit una xerrada sobre les dones que utilitzaven els seus coneixements en herbes remeieres per fer remeis i eren titllades de bruixes. Una xerrada amb una sala del museu plena amb més de 60 persones. Bruixes o dones sàvies? Aquesta és la pregunta que plantejava la Cristina Martí la nit abans del Dia de la Dona al Museu Arxiu Tomàs Balvei de Cardedeu. Una xerrada per parlar sobre la idea esbiaixada que tenim a la societat actual sobre les bruixes. Una idea fantasiosa, amb referents com la bruixa de la por, la de la poma o la bruixa dolenta. Un personatge que ha estat creat a partir del descrèdit d'unes dones que tenien una funció remeiera o de llevadores, que coneixien les plantes però que sobretot desafiaven la llei patriarcal. Eren dones sense cap home al darrere i això desestabilitzava l'ordre de la societat. Eren dones que molestaven i se les va fer fora desacreditant-les i desvirtuant la seva imatge, concepcions molt allunyades del que en veritat eren. Gratant una mica darrere aquella berruga, d'aquell barret cònic i d'aquella escombra, què hi ha allà darrere? I veurem que allà hi ha una dona que, com tothom, pot ser bona, pot ser dolenta, som humans. I llavors, dintre d'aquesta humanitat, la remeiera, bruixa, com li vulguem dir,
o fa remeis per curar, elixirs d'enamorar o verins per matar. Depèn de la persona i depèn de qui l'encarrega el remei. Bruixes o dones sàvies és un fragment d'un dels tallers que realitza el museu pels vols de Sant Joan. El taller amb nom Dona Bruixa Remeiera fa aquest salt a la història i converteix a les assistents en protagonistes anant a cercar aquestes herbes i descobrint per a quins remeis es poden fer servir. Dimarts passat, la sala de les columnes de l'Ajuntament acollia una nova sessió de Cardedeu en transformació. Amb la mirada posada en la reforma de l'ordenança sobre l'espai públic, l'Ajuntament ha volgut crear un debat obert sobre la convivència i el conflicte que genera en aquests espais comuns. Els carrers i places no són simples llocs de pas, són espais de vida i relacions socials, i per tant, espais on hi ha també conflicte. Per aquest motiu i amb l'objectiu d'iniciar la modificació de l'ordenança sobre l'espai públic, l'Ajuntament de Cardedeu ha dedicat la darrera jornada de Cardedeu en transformació a aquest tema. Sota el títol Places i carrers, espais de convivència i conflicte, la convocatòria ha aconseguit un ple absolut a la sala de les columnes, on Manuel Delgado, doctor en antropologia i professor de la Universitat de Barcelona, ha aconseguit generar un debat plantejant qüestionaments que fins i tot han passat per un replantejament de conceptes bàsics. Escolti'm, l'espai públic no existeix. Existeix. Evidentment, tot repetir, això és una qüestió merament teòrica. Si jo fos part de l'administració de l'Ajuntament, estaria convençut que l'espai públic, diguem, existeix i que l'haig d'administrar. I sobreentendria de què estic parlant, bàsicament d'exteriors urbans. El que dic bàsicament és que des del punt de vista teòric estem parlant essencialment d'una entelèquia que es dona per descomptada a partir justament d'una definició que ningú dona i que tothom sobreentén. Però que, en canvi, d'una forma o altra, no es permet adonar-nos que implica un problema de tipus ideològic. Clar, el carrer és el carrer. L'espai públic no és el carrer. La sessió ha permès analitzar propostes concretes al voltant de la modificació de l'actual ordenança de convivència, mesures alternatives a la sanció econòmica i la generació d'un espai de trobada i reflexió per treballar els usos i la convivència de l'espai públic. Amb motiu del 8 de març són moltes les entitats i col·lectius que organitzen actes al voltant del paper de la dona a la societat. Cardedeu per tothom ha estat una d'aquestes entitats que ha organitzat una xerrada a la Biblioteca Marc de Vilalba amb la membre de On són les dones, Mònica Llorente, que ha fet un repàs de la història del feminisme. Mary Shelley, Olimpia de Gouges, Concepción Arenal o Clara Campoamor són alguns dels noms que s'han escoltat a la xerrada impulsada per l'entitat Cardedeu per a tothom, a càrrec de la membre del col·lectiu On són les dones, Mònica Llorente. Una xerrada que ha fet un repàs sobre la història del feminisme des de la Il·lustració fins al moment actual i ha repassat les quatre onades de feminisme que s'han viscut a la història, durant la Il·lustració, la Guerra Civil, el període entre els anys 50 i 80 i el moment actual, on encara són vigents els discursos de les dones del segle XVIII. La bretxa salarial, la precarietat laboral i la representació en càrrecs de poder són algunes de les coses que encara queden pendents per aconseguir la igualtat. Llorente també ha explicat quin és el paper del col·lectiu On són les dones. A les tertúlies de televisió, ja sigui perquè és un fet visual i el que no és paritari visualment ens sobta molt, sempre són les que en aquest sentit obtenen un aprovat més just, per això, perquè ningú destaca gaire, però tenen un aprovat més just. Ens trobem en els mitjans, sobretot el que és la premsa escrita i premsa digital, on aquesta desigualtat és flagrant. No podem... Tu agafes, per exemple, ara, com a dona periodista, agafes un mitjà de comunicació que és La Vanguardia, agafes els apartats d'opinió de La Vanguardia i compta, jo convido tothom a fer aquest exercici, dic La Vanguardia com podria ser un altre mitjà, eh? Agafes La Vanguardia i comptes el nombre d'homes que opinen a les pàgines d'opinió i el nombre de dones i et sorprendrà el resultat. A més, també vol animar totes les dones a sortir als carrers el 8 de març. A convidar a tothom el dia 8 de març a participar a la manifestació unitària a Barcelona i a totes les activitats que a nivell local es facin. És un dia que les dones totes juntes hem de sortir al carrer a reivindicar el que és nostre i el que ens pertany per dret. Cecília Martí, la presidenta de l'entitat Cardedeu per a tothom, ha animat també a tothom a participar del 8M. Coincidint pràcticament amb el 8M, que esperem que sigui una jornada històrica, com els darrers anys, amb manifestacions multitudinàries arreu. Hem pensat que és una bona ocasió per debatre, per discutir, per prendre consciència del feminisme.
I per això fem aquesta xerrada. Una xerrada feta a la Biblioteca Marc de Vilalba que ha tingut bastanta participació. El Tarambana va acollir dissabte un intercanvi de cors entre el Cor de Déu de Cardedeu, dirigit per Marc Maestro, i el Cor Ritme amb Veus de Badalona, dirigit per Esteve Ginesterri, per celebrar els 20 anys dels badalonins. El Cor Ritme amb Veus de l'Escola de Música Moderna de Badalona ha celebrat el seu 20è aniversari al Tarambana de Cardedeu, en un concert d'intercanvi amb el Cor de Déu. El Cor Badaloní, dirigit per Esteve Ginesterri, ha obert l'acte amb un seguit de peces del seu repertori especial dels 20 anys. És un repertori bastant eclèctic, tot basat en música moderna, però entra des de soul fins a son cubano, música brasilera, jazz, una mica de tot. El torn de Ritme amb Veus ha acabat amb una peça compartida amb el Cor de Déu dels Beatles, per d'aquesta manera donar pas al cor dirigit per Marc Maestro, que segueix amb el seu repertori de la banda de rock anglesa. Aquest any estem amb any de Beatles, farem aquest bolo, farem el bolo de la setmana que ve, i llavors tenim un parell més de bolos allò més lligats, i per acabar l'any amb Beatles i començar una nova temporada amb una altra història diferent. La sala gran del Tarambana va quedar plena per la celebració d'aquest aniversari musical i el concert es repetirà la setmana que ve al Teatre Principal de Badalona. La Federació Catalana de Cineclubs i la Filmoteca de Catalunya porten a la Biblioteca Marc de Vilalba de Cardedeu Xamón per la Mainada dins el projecte Experimenta. Aquest taller familiar vol apropar els més petits a la màgia del cinema mut a través dels contes adaptats d'aquest pioner del setè art. Víctor Aurelio de Chomón va ser un dels pioners més destacats dels primers 30 anys del cinema europeu del segle XX. Les seves pel·lícules, però, són grans desconegudes per als infants, tot i que moltes d'elles estan basades en contes clàssics. De fet, el cinema mut és un gran desconegut per la Mainada. Per donar-lo a conèixer, la Federació Catalana de Cineclubs i la Filmoteca de Catalunya organitzen l'activitat Chomón per la Mainada, un taller familiar que la Biblioteca de Cardedeu ha acollit dins el cicle Experimentia. Explico contes que tothom coneix, però explicat fa 100 anys, llavors és tot molt diferent, és molt xulo, i llavors això, jo poso les veus i els personatges i ho vaig narrant. Ho faig a moltíssims llocs, això. O sigui, és una cosa que agrada moltíssim i vaig sobretot a biblioteques i escoles. Els nanos no han vist quasi res. Llavors tot els sorprèn. O sigui, sí que és una cosa rara, sobretot si venen ja amb 9, 10, 11 anys, això és molt raro, però realment és que mai han vist cinema. O sigui, els tant els hi fa Frozen, Rayo McQueen o Segundo de Chomón. Tots els hi és com, uau, que fort. Durant la sessió s'han pogut veure 5 films basats en contes clàssics de la tradició occidental, com Contes de Fades, i de la tradició oriental, com Les Mil i Una Nits. L'Artur Díaz ha narrat els contes en directe i els ha sonoritzat amb la música composada per a ells. Princeses, misteri, fum, ogres i llànties meravelloses per aconseguir que els menuts es trobin amb el cinema mut. Divendres es feia al Teatre Auditori de Cardedeu la presentació d'Ingràvit, l'última proposta de Roiger, una presentació que va comptar amb un munt de col·laboracions artístiques a l'escenari, tant a nivell instrumental com vocal. Ingràvit és el darrer treball del cantautor cardedeuenc Roger Canals, una barreja de folk, pop, ritmes llatins, funk, soul i jazz. En aquest segon LP hi ha també una forta aposta poètica i una posada en escena molt cuidada amb molts músics a l'escenari per aquesta especial ocasió. A nivell instrumental s'afegeixen un ukelele i una tuba i a nivell vocal es compta també amb la participació d'artistes com Àngela Forquet, Sandra Bautista, Sònia Moreno, Joan Rovira, Oriol Barri i en Sam. Tots junts han mostrat la nova proposta de Roiger. La proposta que ja comença a ser més madura, més consolidada, amb alguna proposta nova en relació a l'anterior. El discurs és el mateix, l'essència és la mateixa, però sí que a nivell estilístic doncs, és una mieta diferent. Intenta buscar un punt mieta més pop, més modernet. Encara que Ingràvit sigui el segon LP de l'artista, és el tercer títol, ja que va començar amb una maqueta de desfossilització, que va guanyar el Premi de Votació Popular als Sons de la Mediterrània 2015. Això el va portar a fer un segon treball, anomenat Paracaigudes, amb el qual també va guanyar diversos premis. Aquest darrer treball es presenta al Teatre Auditori de Cardedeu, amb el que això suposa pel músic cardedeuenc. I anem a buscar el Ràdio 1, no? El Ràdio 1 és el que unit ens fa fort, és la primera capa de la ceba, no? Bueno, la primera ja són la família i els amics, és el Ràdio 0, és aquest és el que sempre
acabem matxacant i els deixem pobres exhausts. Llavors hi ha el Ràdio 1, que ja és com tota la complicitat que tens amb veïnatge, amics, i bueno, l'entorn més proper en aquest cas és Cardedeu. I, home, jo estic molt content d'haver tingut l'oportunitat de fer-ho aquí. Vull dir que hi ha una aposta per part del teatre, de l'Ajuntament, hi ha una aposta en cobrir tota la fitxa tècnica i posar-hi molt de carinyo en la programació. Així que em sento com, bueno, com a casa, i que és unitat el que volíem aconseguir. Totes les cançons de l'àlbum estan recollides a un CD amb marca cardedeuenca, i és que les fotografies són de David Ruano i el disseny de Xavi Gasol. Aquest cop, com l'anterior, també incorporarà alguna sorpresa. El CD estarà a la venda en alguns comerços de Cardedeu i també es pot trobar a totes les plataformes digitals. Diumenge es va celebrar el segon torneig d'handbol organitzat per la Fundació de Mano en Mano. Van participar 17 equips d'arreu de Catalunya amb l'objectiu que totes les persones amb discapacitat intel·lectual i trastorn mental puguin gaudir de l'esport en un entorn normalitzat i inclusiu. El pavelló de Cardedeu va acollir des de les 9 del matí fins a les 6 de la tarda la segona edició del torneig de Mano en Mano, on van participar fins a 17 equips. A les 11 es va fer una pausa per esmorzar i agafar forces, que va donar lloc a una taula rodona formada per 5 dones, donant diferents punts de vista i compartint les seves experiències com a jugadores, entrenadores, monitores o familiars. El que es dedica a la Fundació de Mano en Mano és a fomentar l'esport en persones amb discapacitat intel·lectual i de salut mental. A nosaltres tenim diverses vessants. El que és la part esportiva competitiva, que és a l'handbol, on tenim una lliga i una superlliga, o sigui, en dos nivells, i després està la Copa. ¿Vale? Això és dura tota la temporada, des de l'octubre fins al juny, que es fa la fase final, la cluenda, on es finalitza tota la competició. ¿Vale? Per una altra part, fem esport que no és competitiu, que fem activitats en diferents centres, tant de persones amb discapacitat com en centres inclusius, amb ajuntaments, fem esports, pues, multiesport, fem zumba, ara volem fer també ioga, estem treballant per fer diferents esports. O sigui, nosaltres sempre intentem que l'esport sigui una eina d'inclusió dins de la societat. La Fundació va començar fa 7 anys amb 3 equips de la competició. Actualment hi ha 2 lligues d'handbol, es fan esports no competitius en centres inclusius i activitats socials obertes a tots els públics. També fem el que són tallers de conscienciació, que estem fent durant per tota Catalunya, en escoles i instituts, on un noi amb discapacitat intel·lectual, amb 2 professionals, van a les escoles i aquest noi explica el que l'esport li està portant, com el tractaven de petit, com està ara que està jugant en un club ordinari on tothom fa esport, un entra o un surt, i ell està dins del seu equip, i després també es posa en situació els nois i noies sense discapacitat com si tinguessin una discapacitat. Des d'aquí cridem a totes aquelles persones que vulguin involucrar-se amb la Fundació de Mano en Mano, que a la nostra pàgina web tenen demanoenmano.net, tenen un apartat on hi ha donacions tant per particulars com per empreses que vulguin col·laborar i que sàpiguen que al ser fundació, pues, poden tenir una desgravació les persones físiques a la renta i les empreses a la seva comptabilitat final. Els equips finalistes van ser el Cerdanyola i el Mataró Negre. El torneig finalment el va acabar guanyant el Cerdanyola. Cardedeu sempre ha sigut bressol d'iniciatives pioneres i ho torna a ser amb un esport minoritari. Es tracta del kendo, un art marcial japonesa que al Vallès Oriental només es pot practicar a la nostra població. El kendo és un art marcial japonesa que equival a l'esgrima occidental i que l'instrument que s'usa en aquest esport és el sable de bambú, el que s'anomena en japonès shinai. El Club Kendo de Cardedeu és l'únic del Vallès Oriental i la Maria en va ser la fundadora. La meva filla em demana fa 2 anys que volia fer kendo, llavors vam estar buscant a Barcelona per fer-ho, però no era compatible amb els horaris del dia a dia perquè era molt tard. Llavors, després d'anar buscant alguna alternativa i no trobar-ne, vam decidir que era bo fer un club de kendo aquí al Vallès Oriental, perquè tota la gent que li passava com a nosaltres tingués un espai per poder-ho practicar. Actualment a l'associació són 11 socis, una xifra que consideren positiva, ja que no fa ni un any de la seva creació, des de zero a la població, i és un esport molt poc conegut.
De fet, van obrir el club al maig de 2019 i és en aquest club on tenen la practicant de kendo més jove que hi ha. Bueno, sempre em va agradar el Japó i vaig veure arts marcials i aquesta m'encanta. El kendo és una influència d'altres arts marcials i el que en destaca de les altres japoneses és el respecte cap a l'oponent. En el kendo és totalment censurat mostrar que hem superat a l'oponent o que li hem marcat un punt, està totalment censurat. Fins i tot es pot descalificar el competidor o amonestar-lo. Jo diria que el respecte és el més important a destacar del kendo. I quan més es té cura de l'equipament, doncs més anys dura i més temps es protegeix. Algun cop se n'escapa. Ells ja ho comencen a conèixer, això, però en general no. Les proteccions estan doncs, per protegir. Si els cops s'efectuen amb correcció, doncs no té per què ser. És totalment inútil. Aquí a Cardedeu les portes són obertes per tothom que vulgui, ja que es comença de zero l'aprenentatge amb els primers cops bàsics, cap, canell i tors. A més, tothom que vulgui conèixer de primera mà aquest esport, el 4 d'abril hi haurà una jornada de portes obertes Interclub al Pavelló Esportiu Municipal de Cardedeu. I fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. Recordeu que cada matí de 9 a 12 podeu escoltar el programa de ràdio en directe Territori 17, coproduït per Ràdio Cardedeu al 90.7. Nosaltres tornarem dijous amb un nou Cardedeu informatiu en directe. Que tingueu una molt bona setmana. Bona nit.